A la vall d'Osta hi havia un pujol alegre i generós, envoltat per altes muntanyes. Li deien Moreno. Al principi d'un hivern particularment rigorós, s'enfonsà dins la melancolia perquè la neu li havia cobert les pastures i el seu cim no era sinó una roca pelada. I vinga a sanglotar. Un dia que el sol lluïa més fort que de costum, la centella, una petita sargantana bellugadissa, sortí de la mitja closca de coco deixada per un infant que li servia de refugi. La centella era força curiosa i li agradava descobrir el món extraordinari que l'envoltava. Tot d'un plegat, sentí algú que plorava. Es desplaçà rabent cap al cim del pujol. Sols em caldria una mica d'energia, somicava el Moreno. Un xic de sol i unes gotes d'aigua per no estar més trist i recobrar la resplendor passada. No et preocupis, t'ajudaré, va prometre la sargantana. El senyor Esquirol i la senyora Ratolina són apotecaris famosos, capaços de sortir-se de tots els problemes que se'ls presentin. I se'n va anar de seguida a cercar en Clic, el gegant, amic dels animals, que vivia a prop del riu Arquet de Sant Martí, per a demanar-li d'acompanyar-lo en aquesta aventura. Clic! Clic! El pujol està malalt. Cal ajudar-lo. És tan manyac amb nosaltres. Quieta, sargantana, sí que t'ajudaré, però s'està fent de nit, no s'hi veu res. Esperem demà, respongué lentament el gegant. No, no, de seguida, perquè l'àguila salvatge tot ho veu i tot ho sap. Apa, afanya't, vine amb mi. En Clic es posà a caminar tranquil·lament, mentre la centella corria cap al niu de l'àguila. Salvatge, salvatge! El pujol està malalt! Em pots indicar el camí per a trobar el senyor Esquirol i la senyora Ratolina? Fa nit! Correu el risc de desorientar-vos dins el bosc, respongué l'ocell. Seguiu aquest sender de pedres lluminoses que mena la lloriguera de morro blanc, la guilla, i demaneu-li ajuda. Morro blanc, morro blanc, el pujol està malalt. Hem de cercar un remei. Ajuda'ns. Fa nit, no es veu res, pensà la guineu amb veu alta. Va, és urgent. En Moreno ens allotja i ens protegeix. El cal ajudar. Cridaré, contestà Morro Blanc. Seguiu el ressò de la meva veu. Heu de travessar un pont penjant sobre una cascada. Al fons trobareu el camí del bosc màgic. Vigileu. Seguiu la sendera indicada pel rètol del bolet vermell. Arribats a la cascada, la centella estigué a punt de caure a l'aigua. El pont ja no hi era. Les nevades se l'havien endut. No hi arribaré. El Moreno no es curarà, cridava desesperada. Calma't, sargantana, digué tranquil·lament en Clic. Sóc un gegant. Poso el peu dret d'un costat de la riera, paf, i el peu esquerre de l'altre costat, paf. Apa,
puja McCoy. Els dos amics continuaren llur camí, travessaren el bosc i... quina sorpresa! Al mig del bosc entreveieren un petit xalet multicolor. Era la farmàcia del senyor Esquirol i de la senyora Ratolina. Els especialistes prepararen un xarop de bajons i maduixes, caramels d'Edelweiss i taupirina, un gelat deliciós de xocolata blanca. La Centella i en Clic portaren immediatament al Moreno els remeis miraculosos. El Pujol s'empassà el xarop i els caramels, tastà el gelat i retrobà el seu bon humor i el seu dolç somriure. Al peu d'en Moreno, els habitants del poble varen construir un jardí de dolços perquè al Pujol no li faltessin mai més coses bones i dolces per a passar l'hivern. Vora aquest bosc de les delícies varen créixer arbres enormes per a allotjar tots els animals que l'havien ajudat. Cada estiu, els turistes se'n van a fer senderisme per a buscar el jardí dels dolços, però s'havia semanyac i generós per a trobar-lo. Comenius Regio 2011-2013, porté par la région autonome de la Vallée d'Ost, Italie, et la mairie du Vigan, France. Projet des contes dans nos langues, du bilinguisme au plurilinguisme.